La història del segle XX és un anar i venir de gent que travessava la frontera natural del Pirineu per qüestions econòmiques, però sobretot polítiques, tot plegat arran de les guerres que han afectat els països veïns. Milers de persones van seguir sobretot dos grups de rutes. Un seguia el Llobregat i l'altre seguia el Segre fins a Andorra. Un cop els refugiats arribaven al Principat i trobaven un territori neutral. En alguns casos els servia de lloc de parada i fonda abans de seguir amb l'exili i d'altres decidien establir-s'hi. No sé, després de la guerra mundial, després del 45, quan Andorra realment entra en una activitat econòmica important. Vull dir que ens van ensenyar a fer moltes coses. Gent que van venir aquí, podem una idea de passar, però van trobar que era una gran terra d'acollida i van clavar les seves arrels aquí i van prosperar amb nosaltres. El record d'aquest passat va ocupar una primera part de les jornades Camins de Llibertat a través dels Pirineus. A continuació es va posar sobre la taula l'estat d'aquests camins i els treballs per anar-los recuperant. El que va d'Oliana cap a Andorra ja està recuperat i senyalitzat. Aquí al país, que és on es produeix un nus de rutes d'aquest tipus, darrerament s'ha treballat per recuperar els camins que van d'Andorra a la Vella cap amunt. Ara l'objectiu és connectar amb la ruta que enllaça amb Catalunya i marcar un itinerari circular per dins del país. Està caient, ha caigut ara, als 18 anys ha caigut amb...